El dimarts 23 de desembre, a 7:15 de la tarda, va tenir lloc a l'Ateneu de Sant Feliu de Llobregat un debat organitzat per l'ANGI sobre com veuen els joves el procés d'independència de Catalunya. Como ya sabemos, el Partido Socialista se pone a favor del derecho a decidir dentro de un marco legal y nuestros votantes damos la viabilidad libre para que vayan a votar al posible referéndum que se haga y como el 9 de noviembre ya dijimos que tienen libertad total de votar sí o no a la independencia o a la doble pregunta sí o sí. Mi postura y la de mi partido está totalmente en contra de la independencia, puesto que, sobre todo aquí en el Baix Llobregat, y ya no solo en el Baix Llobregat, sino en Cataluña en general, traería consecuencias muy negativas, sobre todo en el ámbito económico y social de las personas. Doncs nosaltres estem a favor d'un procés constituent on la gent pugui decidir el seu futur escoltant totes les opinions i tots els punts de vista, i nosaltres personalment volem que això es condueixi fent a una república federal on Catalunya tingui plena sobirania i dret a autodeterminació. Evidentment, des d'arran estem radicalment a favor de la independència. Entenem que la independència és una eina per millorar les condicions de vida de la classe treballadora. El Baix Llobregat és una comarca eminentment treballadora, per tant la independència, el procés constituent que s'iniciés amb la independència podria millorar les condicions de vida d'aquesta, la nacionalització dels sectors estratègics, dels serveis públics, molts altres aspectes que com a joves del Baix Llobregat ens afecten clarament. Les GER creiem que la independència és necessària, sobretot en una comarca com el Baix Llobregat, amb índexs d'atur molt elevats, els més elevats de tota Catalunya, i la independència beneficiaria en aquest sentit a construir un nou estat des de zero, intentant combatre la corrupció, generar més ocupació, per exemple, construir infraestructures que ens fan falta aquí al Baix Llobregat. En el nostre posicionament estem a favor d'un estat amb autodeterminació, però el model tant el fa que sigui federal, confederat, independent. L'únic important és que el poble pugui decidir el seu futur. Estic a favor de la independència, per això estic a la Joventut Nacionalista de Catalunya, i com a avantatges i inconvenients, bàsicament m'agradaria destacar els econòmics, sobretot el Baix Llobregat, perquè és una comarca que segurament el tema nacional no tira tant, i com a inconvenients principalment és el fet de la construcció d'un nou estat, que això pot ocasionar problemes en el sentit de que has de crear totes les estructures i pots crear-les amb mancances que al futur costaran de reparar, com les de l'estat espanyol actual. Les avantatges són molt grans, des del dèficit fiscal, el poder de controlar els teus recursos, de fer les teves polítiques lingüístiques, de cultura, etc. Bé, jo formo part d'un partit que es diu Solidaritat Catalana per la Independència, que des de l'any 2010 estem reclamant que Catalunya necessita la independència per tenir un futur millor. Demanem que aquesta independència es proclami unilateralment des del Parlament de Catalunya, escollit pel poble de Catalunya de forma pacífica, cívica, i que aquest sigui un projecte de país que ens serveixi per tirar endavant i per sortir de l'atzucac en el que Espanya ens ha portat durant tots aquests anys mitjançant decrets, lleis i imposicions que el poble de Catalunya per res ha votat. Encuentro una idea perfecta que se haga este debate en San Feliu de Llobregat, porque encuentro que se demuestra que a los jóvenes se les da la idea o la facilidad de interesarse en la política, sobre todo en estos momentos difíciles que vivimos en Cataluña y sobre todo en España, y darles la voz, sobre todo la palabra, para que se puedan expresar y también que hagan preguntas y para que se den cuenta de que el Estado no los tiene abandonados y marginados a un lado. Yo creo que es positivo que se hagan debates de este tipo, puesto que se enriquece la política sobre todo de los jóvenes, y saber que nosotros estamos involucrados en la política, que se vea que estamos a pie de calle, y eso yo creo que és important, sí. Jo crec que sí, perquè l'haver invitat a totes les formacions tot tipus d'idees pot ser molt bo, perquè si joves
que estan interessats en la política, que estan interessats en el dret a decidir, en el futur de Catalunya, s'impliquin més i veure que no només hi ha un o dos punts de vista, que hi ha molts i molt variats. Bé, al Baix Llobregat ens trobem també amb una manca de participació política per part de les joves molt i molt gran. Jo crec que totes les organitzacions polítiques juvenils ens trobem amb nombres de militància bastant reduïts en proporció a la població que hi ha a la comarca, més d'1 milió d'habitants. Debats com aquests poden facilitar, poden incentivar a les joves a motivar-se a la política i començar a participar-hi. Realment estic molt agraït d'estar en aquest debat. Crec que al jovent hem de tenir una veu que molts cops no se'ns concedeix. L'opinió del jove, que som el futur però també som el present, és molt important i agraeixo a l'Angi per haver-nos convidat a totes les forces polítiques que avui estem en aquest debat, i la veritat és que la veu del jovent s'ha d'escoltar, perquè tenim molt a dir. Qualsevol debat és enriquidor, proporciona la possibilitat de veure diferents punts i arribar a coses de les diferents formacions polítiques i col·lectius socials del nostre Baix Llobregat i també de Catalunya. Home, és molt beneficiós perquè precisament si per alguna crec que es caracteritza aquesta campanya del 9 de novembre i de tot el tema de la independència és que no hi ha hagut massa debat entre partidaris del sí i partidaris del no, sinó que ha estat com un debat creat pels partidaris del sí i només esbombat per la gent del sí, que ha fet que passés que el 9 de novembre tota la gent del no n'hi a votar. Llavors crec que és molt positiu, i sobretot al Baix Llobregat, que els partidaris del no, diguem, hi són, i és una comarca molt gran, una comarca tan gran com que els vots del sí van ser més que els de llei de diputació, per tant s'han de fer aquests debats, són el més sa que hi ha. Jo crec que és superpositiu, és molt positiu que des de l'Angi us organitzeu per fer debats i trobades públiques com aquestes, perquè bàsicament el que fan és posar sobre la taula les diferents posicions de cada formació política perquè els propis joves es facin una idea sobre què en pensen cada partit sobre les diferents temàtiques que es debaten en aquests actes. Per tant, jo crec que és molt positiu perquè també incentiva la participació dels joves en la política i aproxima la política als ciutadans, és a dir, que siguin els ciutadans de Catalunya els que s'acostin a la política i no la política la que s'acosti als ciutadans. El dret a decidir és del poble català o de tot l'estat espanyol? Aquesta és la pregunta que us comencem a formular. I respecte al dret a decidir, comentar que existeix per aquells que creuen que no existeix, que és clar i concís per aquells que no el veuen així, comentar que és possible dintre de l'estat espanyol a través de l'article 150 de la Constitució espanyola de transferir competències. Si estamos cada 2 por 3 decidiendo asuntos que incumben a una minoría pero que afectan a la mayoría, ahí existe un problema. O sea que yo sepa, derecho a decidir, derecho a la autodeterminación que ha comentado aquí Aitor, no està en la Constitució com a dret fundamental. A decidir què volem decidir. I aquí el que volem decidir és decidir la plena llibertat nacional dels països catalans. Anem a decidir la independència. I evidentment que tenim el dret a decidir la independència. Encara que el representant del PP hagi dit que no està en la Constitució, és que ens la volem saltar, la Constitució. No ens importa la Constitució espanyola. O sigui, a mi la Constitució espanyola, jo em preocupo pels drets del meu poble, del poble de Catalunya. A mi Espanya m'importa com Kuala Lumpur, com Itàlia, com Japó, com qualsevol altre estat independent que té dret a ser independent. Perquè tu, encara que no ho admetis, també ets independentista. Perquè vols que Espanya continuï sent un estat independent. Què passarà aquest 2015 i la segona, cap a on hauríem d'anar? Nosaltres, les joventuts d'Esquerra, Esquerra Republicana, sempre hem dit que la unitat ha de ser la unitat de tots, no la unitat d'uns quants. La independència és necessària per ajudar la nostra gent, els nostres joves, però la independència ha d'anar lligada a fer un país net, un país millor, on no hi hagi corrupció, on no hi hagi pobresa, on l'ocupació sigui màxima
No podem deixar la defensa de la justícia social en aquells que no volen la independència. És per això que creiem que ha d'haver-hi un partit polític o diferents candidatures que defensin una independència per fer un país millor. Bueno, esta pregunta me hace gracia bastante porque desde que empezó el 2011 hasta ahora la ruta ha sido las retalladas. Llevamos un proceso que es la ruta soberanista. El pueblo ha elegido esto en las elecciones, pero ha decidido que se recorten los derechos sociales, ha decidido destrozar su estado de bienestar, ha decidido también que aumenten las desigualdades entre ricos y pobres. Eso ha decidido el pueblo catalán. O sea, ahora yo me entero que ha elegido por el gobierno decir apoyar por Esquerra, apoyar una bandera, pero que sus derechos se bajen. Nosaltres creiem que s'han de convocar eleccions de manera immediata, s'han de convocar eleccions plebiscitàries de caràcter constituent. El Parlament que surti d'aquestes eleccions ha d'assumir el mandat democràtic que li ha atorgat al poble de Catalunya i en conseqüència d'iniciar la creació de les bases d'aquest nou estat, ha d'iniciar la redacció d'una nova Constitució, ho ha de fer de manera molt i molt participativa, i una cosa que ha de quedar molt clara en aquesta futura Constitució és la Constitució ha de preveure la relació, l'annexió o federació amb els altres territoris dels països catalans. Quin preu tindrà la independència i un cop assolida la independència serà l'estat català un país econòmicament viable? Sí, bueno, como ha dicho nuestro compañero de Juventudes Socialistas, obviamente saldríamos, por mucho que te moleste, saldríamos de la Unión Europea. Y no solo saldríamos de la Unión Europea, sino saldríamos de la ONU, saldríamos de la OTAN. En el momento que quisiéramos entrar, necesitaríamos un procedimiento bastante complejo. Y no solo para entrar, sino el euro, recuerdo que no lo tendríamos. ¿Qué supone para Cataluña no tener el euro? Bien, pues supone pérdida de financiación. ¿Por qué? Porque al salir fuera de la eurozona no tendríamos acceso al Banco Central Europeo y a los bancos centrales nacionales. Si Catalunya seria viable a nivell econòmic, no puc donar una resposta perquè hi ha un problema en la pregunta. I és que s'està pressuposant ja d'entrada que Catalunya serà independent, que la seva relació amb l'estat espanyol serà d'independència. I el problema que li veig és que com s'han fet els números de que serà viable econòmicament. No vull dir amb això que no ho serà, sinó la pregunta és amb quin model d'estat serà viable. Aquí comparteixo amb el company d'ahir, s'està pressuposant que serà un estat independent. Potser no, potser és un estat federal. És que això serà viable segons el model d'estat que decidim les persones. El que està clar és que nosaltres, per complementar el que ha dit el company, defendrem un estat on l'economia defensi els drets bàsics de les persones i les afavoreixi. La pregunta és clara. Ara busquem els pros i els contres d'un nou estat. L'autodeterminació és molt important. Segons el model d'estat que vulguem. Els avantatges, que m'hi anem comentant i debatent, crec que són bastant clars, des de poder triar on van les nostres infraestructures. La independència és l'oportunitat que tenim, i així és com l'entenem, de fer un nou país. Bueno, como ha explicado el compañero de JNF ayer, habéis dicho las ventajas, pero yo quiero el Partido Socialista que todas las ventajas y desventajas. Yo creo que más que ventajas tiene muchos inconvenientes para Cataluña y para España. Em sembla una falta de respecte bastant gran que diguis que estem sortint de la crisi, 13% més de desnonaments del 2014, taxes d'atur al 25%, per sobre del 50% a les joves. Em sembla una falta de respecte bastant gran. Catalunya ho ha intentat tot amb Espanya.